100 anys de la Costa Brava, l'altra cara. La desaparició de la Posidònia. Amb l'arribada del turisme, creix l'activitat marítima a la Costa Brava. L'excés d'embarcacions, la sobreexplotació del litoral i la manca de mesures de control per part de les administracions contribueixen a degradar el fons marí. Les praderies de Posidònia són un dels ecosistemes més productius del mar Mediterrani. La irresponsabilitat en la preservació del fons marí provoca la regressió de la Posidònia, perjudicant un gran nombre d'espècies vegetals i animals. Es poden trobar solucions. Només cal que les administracions compleixin i protegeixin l'espècie de l'oblit.